Joan Cassanyes i avui us explicaré sobre com parlar amb fluïdesa. Per a parlar amb fluïdesa cal que parleu sense por. Decidits el que voleu dir i sempre amb una idea ben clara, la de projectar el vostre missatge a la gent que teniu al vostre voltant. Cal que parleu amb un to de veu constant, o sigui, no molt a poc, però tampoc com un Fórmula 1. Fieu! D'acord? Doncs la fluïdesa oral, bàsicament, és parlar i no quedar-te en blanc mentre estàs exposant alguna cosa, parlant amb algú o dialogant amb una persona. Doncs això no seria no tenir fluïdesa oral. Cal que tu reconeguis bé la teva veu i com poder-la expressar a la gent perquè t'entengui. Sempre un exemple és quan t'agrades amb un missatge de WhatsApp, després escoltar-lo. I sentiràs com tu no t'imaginaves aquella veu. Pensaves que eres un altre i dius, aquest sóc jo? Doncs sí, ets tu. Els éssers humans només no utilitzem ni la meitat del diccionari quan parlem. O sigui, una bajanada. Doncs el diccionari s'hauria de llegir. Hauries d'aprendre moltes més vocabulari. Aquest és el problema per qual la gent repeteix molt les paraules. Un del teu objectiu quan estàs parlant és que la gent senti el teu missatge, s'enteri del que estàs explicant. Doncs per això cal projectar la veu. Per a projectar la veu no cal cridar. Però tu has de girar el cap, depèn d'on hi hagi la gent, o el cos, per a que la gent et senti igual a tots els llocs. Un altre punt és l'entonació. Per entonar, cal que tu expressis bé una frase. Per exemple, per què t'has tenyit els cabells? O, uala, que divertit! I per últim, la vocalització. Cal que vocalitzis bé, perquè ara mateix jo estic dient una cosa, però oi que no m'heu entès? Doncs cal que parlis, que s'entengui clarament el missatge que tu estàs transmetent. Doncs, per últim, demanar gràcies que m'hagueu escoltat i hagueu estat pendents del vídeo. Adeu!